i la taxa del FEM, que és que rebaixen vostès amb un 1%. També votarem que no, perquè aquesta taxa, a més, ens demostra, ens serveix a nosaltres per a intentar demostrar la fal·làcia argumental de totes aquestes rebaixes, la mentida grossa que són totes aquestes rebaixes, la cosmètica, el maquillatge que representa tot això. Perquè l'any que ve, en el pressupost que vostès estan preparant o deuen tindre molt avançat, m'imagine, hi haurà una partida a pagar en 3 terminis d'1 milió d'euros a Reciplaça. Sí? Sí. Pagarem, la ciutat de Castelló pagarà 1 milió d'euros a Reciplaça, més que enguany. I això vostès no ho repercuteixen en el rebut del FEM, és cert, el que no vol dir que el FEM no resulti molt més car, d'on creuen que eixirà el milió d'euros? De les nostres butxaques, de les de tot el món, dels que han de pagar FEM i dels que no han de pagar FEM. Per què haurem de pagar 1 milió d'euros? Doncs perquè la política de residus del Partit Popular no ha funcionat, ha sigut bastant desastrosa en general. Reciplaça ha tingut que fer obres de 6 milions d'euros a la que ja van ser el representant que tenim nosaltres, que és l'alcalde de Betxí, va votar a favor, per responsabilitat, perquè com la política està al desastre, o votàvem a favor de fer les obres necessàries per a poder-nos desfer dels residus o els residus se'ns apoderaven. Ara, va aprofitar per fer una cosa el representant de Compromís en Reciplaça, exigir a canvi del seu vot favorable que hi hagueren inversions mediambientals en els municipis de l'àrea de Reciplaça. Inversions que cada ajuntament podria triar les que volgués. En el cas de Castelló, la inversió aconseguida per Compromís, no per el Partit Popular, per Compromís és de 100.000 euros, que l'equip de govern ha decidit gastar, i em sembla bé, en millorar la il·luminació del mercat central i en els horts urbans, que se paguen en els diners que ha aconseguit Compromís. Això se'ls oblida sempre d'explicar-ho a vostès. Per això ho expliqué jo ara. En qualsevol cas, i resumint, 1 milió d'euros més costarà el FEM i vostès diu que ens rebaixaran uns centimets en cada rebut, però el cert és que de la imposició general, per tant també dels nostres impostos, pagarem 1 milió que aquest any no havíem pagat, en 3 terminis, ja me desmentiran vostès si cal.